Hola a tothom, sóc en Jordi Casas i us parlo des d'aquí, des de Consciència, Olius, al Solsonès, en aquest entorn natural que ens permet. I és molt idoni per exposar-vos el que us volia comentar en aquest vídeo, que és una frase que va dir Nietzsche, que és «Déu ha mort i l'he matat jo». Jo la primera vegada que la vaig sentir vaig dir no entenc res, no? I aquí, com us dic, un dels meus referents és l'Emilio Carrillo, ho explica molt bé. Diu, no vol dir que haguem matat un senyor de barba blanca, ni molt menys, sinó que el que vol dir, i potser molts de vosaltres us hi sentireu perfectament identificats, és que vivim en una societat en la qual tot el que és transcendental, tot el que té un toc espiritual, tot el que té un toc de més enllà d'aquest món material en el que vivim, doncs està com apartat o ho tenim com oblidat. Estem en una societat del consumisme, estem en una societat on realment el material és el que impera, la competició, l'arribar primer, el ser primer que l'altre, la solidaritat amb la resta de gent, doncs això és una que ha quedat com aparcat. La tecnologia hi ajuda, no? Moltes vegades estem en un grup de gent i parlarem abans per un missatge que ens enviem per missatgeria que no parlant amb la persona que tenim al costat. I això segurament més d'un ens hi haurem trobat, no? Jo sí. Doncs què passa? Estem en una societat que això, que ha matat aquest Déu, ha matat aquesta forma transcendental de viure. Llavors, el que es tracta és dir, bé, a part d'aquesta carcassa física, en aquest cas esteu veient el Jordi, no? Doncs tenim una part en nosaltres, que també és essència, que també és una part que, quan aquesta part física acabi, la nostra part d'essència continuarà estant vivint en una altra dimensió, en una altra vibració, en un altre estadi, potser en un altre cos físic, però continuarà. Per tant, no només som això que podem tocar, som molt més. I aquí és on entra en joc aquesta essència. Aquí l'Emili ho explica amb una comparació que jo crec que és molt didàctica i molt entenedora, que és la del cotxe i el conductor. Què és el cotxe? El cotxe és la carcassa, no? Ara teniu aquest Jordi, no? Aquest Ferrari aquí davant, no? On el Jordi va per aquest món, d'acord? Però a part d'aquest cotxe tenim aquest conductor. Qui és aquest conductor? Doncs és la nostra essència, és la nostra ànima, moltes vegades la localitzem aquí, el que seria el cor, no? Aquesta ànima, aquesta essència, aquest esperit, aquesta connexió amb alguna cosa més gran, amb un cosmos, amb una font, amb un Déu, amb el que vosaltres li vulgueu posar nom. Llavors, si aconseguim donar-nos compte de que tenim aquest conductor amb nosaltres, doncs les coses començaran a canviar. Què passa quan un cotxe no té conductor? Que es converteix en un cotxe que va donant cops per tot arreu. És un cotxe que no va en cap sentit o no té cap rumb en aquesta vida. I es converteix, l'Emili ho diu, no?, en un cotxe loco. Aparquem i donem el cop al del darrere, donem el cop al del davant, no mirem el que tenim al costat, obrim la porta i resulta que donem un cop a just el que tenim a la vora. Doncs on està la gràcia? On està el tema? Està en què ens donem compte que a part que al nostre cotxe tenim aquest conductor. El conductor seria el ser i el cotxe seria l'estar. Aquest cotxe ens serveix per viure aquí, en aquest món, però quan acabi, la nostra essència sí que continuarà persistint, continuarà pervivint. Per tant, quina és la gràcia? Donar-nos compte que tenim aquest conductor amb nosaltres. Moltes vegades a la vida, si anem conduint aquest cotxe per una carretera i ens comencen a sortir obstacles, ens comencen a sortir problemes, resulta que ara trobem un camió que no podem alentar, resulta que després ens trobem un arbre caigut al mig, després van sortint molts inconvenients, possiblement aquesta carretera no sigui la que el nostre cotxe hagi de transitar. Hem escoltat el conductor que deia? És a dir, aquest cotxe va connectat amb aquest conductor, perquè possiblement, si anéssim connectats, ens diria, escolta, és que aquesta no és la carretera, tu has d'agafar aquell desvió d'allà i has d'anar en aquella direcció. Però clar, per fer això, per sentir això, hem d'estar connectats amb aquest conductor. I em direu, bé, això no és fàcil. D'acord, però un primer pas és prendre en consciència. És a dir, si sabem que a part d'aquest cos físic tenim una essència en nosaltres, tenim un conductor, ja és un gran pas. Segon pas, habitualment anem per la vida a 120, no? El cotxe va a tota velocitat. Primer pas, baixar a 110. Si no volem baixar a 110, baixem a 115. Donem-li una mica d'espai, baixem una mica de velocitat per intentar que aquest conductor pugui agafar una mica més de protagonisme. Aquest conductor ens parla a nosaltres d'una forma molt sutil, no són a crits. Bé, a vegades, si la cosa és tan desesperant, potser sí,
però és molt més sutil. Llavors, necessitem una mica de calma, necessitem trobar algun moment. La natura, on estem ara, ens ajuda molt a poder fer això, a calmar una mica, a baixar de revolucions. Per què? Per escoltar aquest conductor i per poder estar una mica més en sintonia amb el que cotxe i conductor funcionin junts, no? I aquí és on entra en joc també, per aquesta connexió, trobareu diferents formes de fer-ho, però a mi la que em ressona molt doncs, és la part de l'energia crística, no? Perquè nosaltres al final, com vam dir, doncs, som aquest petit treballador de la llum, no? Que estem connectats amb aquest món més gran i és aquest conductor, que a través d'aquest conductor sintonitzat amb el cotxe doncs, ens permet doncs, viure una vida que segurament tindrà revolts, evidentment, té revolts, té curves, però possiblement trobarem un camí doncs, que ens ajudi, si més no, a transitar-lo millor. Una cosa no treu l'altra. És a dir, però sí que si en som conscients, si veiem a vegades la situació des de l'òptica de cotxe-conductor, ens ajuda més a prendre decisions, a escoltar una mica més i anar una mica més tranquils per aquest món, no tan revolucionats. I això és una de les coses que amb aquestes pràctiques de vida doncs, ens ajuda a poder-ho fer i a poder viure d'una forma una mica més en coherència amb nosaltres, amb el que som, no? amb la nostra essència i amb aquesta presència en aquest món. Per tant, us convido que mireu, feu una petita anàlisi de com teniu cotxe i conductor. Primer, per qui no en sigui conscient, doncs sapigueu que teniu un conductor amb vosaltres. Es tracta d'escoltar-lo i a partir d'aquí es tracta d'anar-lo treballant a poc, no? I com això, a través d'aquesta energia crística, a través d'aquestes bones pràctiques de Jesús, del seu moment ja ens va deixar, ho podem aplicar en el nostre dia d'avui. I això és el que en successives entregues doncs, anirem explicant per qui li pugui ser útil i interessant. Moltes gràcies pel vostre temps i fins a la propera entrega.